Hola, benvingut i benvinguda al canal de Catalans per Crist. Si després de veure aquest vídeo et ve de gust comentar-lo, endavant, fes-ho. Estem desitjant poder interactuar amb tu a través dels nostres devocionals. Moltes gràcies. Avui vinc a compartir amb tu un verset que trobem al llibre de Gènesis, capítol 41, verset 38, i diu així la paraula de Déu. I el faraó digué als seus ministres: que potser trobarem un altre home com aquest que tingui en ell l'esperit de Déu? Permet-me ficar-te en context. Josep era a la presó i Faraó va tenir uns somnis que el van pertorbar, l'inquietaven i que ningú en tot el regne d'Egipte sabia interpretar. Només Josep, ple de l'esperit de Déu, va poder interpretar els somnis del Faraó. Cap dels seus intèrpretes, ni dels mags, ni dels clarividents, ni dels practicants de l'endevinació va poder encertar ni molt menys interpretar els somnis del faraó. Només Déu, en la seva immensa saviesa, va capacitar Josep, mitjançant el seu Sant Esperit, per actuar així. El Sant Esperit de Déu, que és una de les 3 persones de la Santa Trinitat, habita en aquells que han acceptat Jesús i que han decidit seguir-lo. A l'interior dels seus fills i filles, i d'una manera personal i íntima, habita tota la saviesa i coneixement del món. I aquesta veritat va actuar en la vida de Josep, i en parlar, com qui sap el que diu, va respondre al faraó amb una veritat tan aclaparadora que Faraó mateix, uns versets més endavant, reconeix que només algú que té l'esperit de Déu pot respondre així. Inclusivament el faraó reconeix que Déu ha donat a Josep saviesa i intel·ligència i fruit d'això l'eleva de ser esclau i empresonat a ser el segon al comandament de tot Egipte. Amb el Sant Esperit a la nostra vida som elevats a coses increïbles i meravelloses. És cert que abans d'això molt probablement necessitem el nostre període de preparació. Josep el va tenir a la presó. Ell va voler sortir abans del que estava previst. Després d'interpretar el coper i el forner del faraó els somnis que ells dos havien tingut. Josep li va dir al coper que recordés d'ell i parlés bé al faraó sobre ell per poder sortir abans d'hora de la presó. Però Déu, sobirà en tot, no va permetre que fos així. Tot té el seu moment sota el regnat de Déu. No va ser fins al moment precís que el coper va parlar de Josep. En tot aquell temps de reclusió, Josep va ser preparat per tot allò que li venia, però ell ho desconeixia. Si estàs en una situació que no entens, de la qual sembla que no hi ha sortida, alegra't, somriu. Arribarà el teu moment d'interpretar un somni perquè ple del Sant Esperit siguis col·locat al lloc on Déu determini que has de ser col·locat. Tot això és així, i així ho crec, però dependrà en gran manera de com hagis volgut aprofitar el teu temps de tancament. Només en Déu ocorren els grans miracles. Només en Déu tenim la llibertat entre reixes, a vegades creades per nosaltres mateixos, però recordem que Déu ho fa servir tot perquè després es glorifiqui el seu sant nom. Si t'ha agradat aquest vídeo i ha beneït la teva vida, et demanem que li donis un m'agrada, que et subscriguis al canal si encara no ho has fet i que comparteixis amb tothom que Déu posi al teu cor aquest devocional, per d'aquesta manera ajudar que moltes altres persones puguin sortir del seu temps d'espera, conèixer el Déu Altíssim i treballar per ell. Que tinguis un dia molt beneït.